dimarts comença el plenari ordinari del dia 27 de desembre de 2016. El primer punt de l'ordre del dia és la lectura i aprovació, si és procedent, de la minuta de l'acte de la sessió anterior de l'acte 30 d'agost de 2016. Alguna intervenció? Sí, nosaltres teníem un parell de cosetes respecte a l'acte. Volem remarcar que falta una informació que nosaltres trobem que és important, que és quan l'alcalde diu que tenim un contracte verbal amb l'ERMA i això no està especificat. No passaràs tot i si no t'ho pot incluir? No, simplement és dir, bueno, igual em passa el vídeo i que ho mires ahí, que vulguis. Vale. I després, també, en la pàgina, crec que és la tercera, no sé si és que s'ho ha pensat bé l'alcalde o què, però així posa que l'alcalde comenta que no s'han pujat impostos i si comparem un rebut de l'IBI veurem que cada vegada es paga més. Serà l'error. Això dic jo que és corregisca. Vots a favor? El segon punt de l'ordre del dia és donar compte de l'informe de citada intervenció sobre l'assumpte del Pla Econòmic Financer 2015-2016. Es va portar al plenari l'aprovació d'un pla econòmic i no es va aprovar. Entonces jo vaig dir que fer un informe i fer un registre d'entrada més que res per la responsabilitat. I me'n vaig a llegir l'informe i donar compte. El vaig registrar en fecha del 5 d'agost i el 22 de setembre ha vingut un ofici de Conselleria d'Hacienda i Model Econòmic de la Generalitat, que ara us en llegiré i que ahir he contestat, m'he contestat immediatament. Diu: en fecha 26 de febrero del actual se emitió un informe de Secretaría advirtiendo de la obligación de realizar un plan económico financiero ante el incumplimiento de la liquidación del ejercicio 2015 de la estabilidad y de la regla del gasto. En fecha 2 de marzo del actual, por resolución de la alcaldía, se aprueba la liquidación del presupuesto y se advierte la necesidad de realizar un plan económico financiero. Se realiza un plan económico, se somete a la aprobación del plan extraordinario en fecha de junio, dejándose el uso de la mesa para su estudio de acuerdo a lo previsto en lo que diga la normativa sobre estabilidad. Visto que la propuesta del plan económico de una reducción de los gastos para el 2016 de 233.000 y para el 2010 de 212.796, exceso producido durante el 2015, se somete nuevamente a la aprobación del Pleno de fecha del 26 de julio, quedando desestimado por no reunir el quórum de mayoría simple para su aprobación. Vista la obligatoriedad de elaborar el plan económico en los casos del incumplimiento de estabilidad y de la regla del gasto, según establece el artículo 21 de la Ley Orgánica 2 del 2012 del 26 de abril, visto el artículo 23 de la Ley Orgánica que establece que se presenta ante el Pleno el plazo de un mes del incumplimiento, aprobación por el Pleno el plazo máximo de 2 meses de su presentación, la puesta en marcha no podrá exceder de 3 meses desde la constatación del incumplimiento. El plazo de vigencia es el propio año en el que se aprueba y el ejercicio siguiente al final del cual deberán alcanzarse los objetivos previstos. El incumplimiento de este mandato acarrea una serie de consecuencias de los artículos 25 y 26 de la Ley Orgánica del 2012 de estabilidad presupuestaria y sostenibilidad financiera recogen las medidas coercitivas y de incumplimiento del plan económico financiero. En caso de no alcanzarse la aprobación, la responsabilidad será de este órgano de gobierno que deberá asumir las consecuencias de su incumplimiento, consecuencias de contenido económico, según el artículo 26.3, que establece que la persistencia en el incumplimiento de las obligaciones a que se refiere el apartado anterior, cuando supone incumplimiento del objetivo de estabilidad presupuestaria y del objetivo de la deuda pública de la regla del gasto, podrá considerarse como gestión gravemente dañosa para los intereses generales y podrá procederse a la disolución de los órganos de la corporación local, incumplirá de conformidad con lo que prevé el artículo 61 de la Ley del 86 de 2 de abril reguladora de las clases. Haciendo hincapié en que el órgano de tutela, una vez constatado el incumplimiento, podrá requerir a la entidad para la toma de las medidas coercitivas según el artículo 25 y 26, medidas de cumplimiento forzoso. La no aprobación de dicho plan será responsabilidad del órgano competente para la misma, que es el Pleno, que deberá asumir las consecuencias del incumplimiento. Això vaig fer un informe, ho vaig registrar i ho vaig deixar.
Ara, en fecha, dona la casualitat que volia donar compte i el dia 22 de setembre, registre d'entrar 2440 de la Consellera de Hacienda y Modelo Económico, Esta Dirección General, como titular de la gestión de las competencias financieras en materia de haciendas locales, ha recibido en fecha 1 de agosto de 2016 escrito de la Subdirección General de las Relaciones Financieras con las entidades locales del Ministerio de Hacienda y Administración Pública, en el que se comunica la relación de entidades locales respecto a las que se ha constatado el incumplimiento del objetivo de estabilidad presupuestaria y o de la regla del gasto con motivo de la liquidación del ejercicio contingente para que, conforme al artículo 21 de la Ley Orgánica del 2012, se requiera el correspondiente plan económico financiero debidamente aprobado. A tal efecto, considerando que esa entidad local está incluida en la citada relación por incumplimiento del objetivo de estabilidad presupuestaria de la regla del gasto, de acuerdo con lo dispuesto en los artículos 5 y 2 de la Orden HAP 2005/2012 de 1 de octubre, se solicita remita el correspondiente plan económico financiero a través de la aplicación, que es lo de la Oficina Virtual de las Entidades Locales, habilitada en la Oficina Virtual de Coordinación Autonómico Local, la cual garantiza el cumplimiento del contenido de los planes previstos en el artículo 21 de la Ley Orgánica 2/2012 del 26 de abril de estabilidad presupuestaria y sostenibilidad financiera, NAU 2 de la Orden HAP 2005/2012 de 1 de octubre y sense bis de la Llei de 1985 de 2 de abril reguladora de las bases de régimen local. Asimismo, de acuerdo con lo previsto en el artículo 21 del Real Decreto 1463/2007 de 2 de noviembre, se solicita remita copia del citado plan estatuto directivo. En el caso de que esta entidad local ya hubiera remitido con integridad el presente requerimiento el correspondiente plan económico financiero, no existirá la obligación de remitir nuevamente el mismo, si bien, en caso que proceda la aplicación de las reglas conocidas en el artículo 25.1, por haberse incumplido el plan, deberá acreditarse la remisión de los correspondientes acuerdos de no disponibilidad a este órgano tutelar. En el supuesto que esta entidad local hubiese finalizado el plan económico financiero con el cumplimiento nuevamente de las reglas fiscales, además de lo señalado en el apartado anterior, procederá a la aprobación de un nuevo plan. La citada documentación deberá ser remitida en el plazo de 15 días naturales a contar desde la recepción del presente requerimiento. Transcurrido el plazo de acuerdo con el escrito remitido por el Ministerio, se podrá proceder a dar publicidad al incumplimiento y adoptar las medidas automáticas de corrección previstas en el artículo 10 de la Ley Orgánica 2/2012 del 26 de abril de conformidad con lo establecido en el artículo 27.6 de la mencionada ley, sin perjuicio de la posible responsabilidad personal que corresponda y la exigencia de las responsabilidades que puedan corresponder en materia de gestión económica presupuestaria sobre conductas tipificadas en la Ley de 2013 de 9 de diciembre de transparencia, acceso a la información pública y buen gobierno, el Director General de Presupuestos. Yo lo que voy a hacer es enviar una copia de todo el expediente para que vea que nosotros sí que voy a el expediente está. El tercer punt de l'ordre del dia és donar compte de les resolucions d'alcaldia. Nos van quedar en la 366, que es una resolución de alcaldía de pago de factures, la 367, una resolución de alcaldía de examen de reparos de pagos, la 368 idem, la 369 resolución de alcaldía de solicitar subvención de equipamiento para pacientes de la tercera edad, la 370 resolución de alcaldía aprobando el Tribunal de Pruebas de Tercer Primera de Jardinería, la 371 resolución de alcaldía estimant compensació de desconomia. La 372, resolució de l'alcaldia, una estimació de compensació de deutes. La 373, una que estima un fraccionament. La 374, resolució de l'alcaldia estimant un fraccionament de vida urbana. 375, resolució de l'alcaldia estimant un altre fraccionament de vida urbana. La 376, resolució de l'alcaldia d'un alçament de reparos. 377, resolució de l'alcaldia de pago de factures mensuals. 378, resolució de l'alcaldia aprovada la llista definitiva. 379, una resolució de l'alcaldia d'alçament de reparos. 380, resolució de l'alcaldia estimant la devolució de la part proporcional d'import de vehicles de tracció mecànica. 381, una resolució de l'alcaldia convocant una bossa de treball per a l'EPA. 382, resolució de l'alcaldia aprovant els pagos domiciliats. 383, el mateix. 384, resolució de l'alcaldia de denegació de devolució d'aval bancari. 387,
86, resolució de l'alcaldia d'un canvi de titularitat. La 87, un altre canvi. La 388, resolució d'aprovació de devolució de pagos. Després una resolució de l'alcaldia de retirada de taules i caïdes de la via pública que no s'han pagat. 391, una estimació de fraccionament. La 392, un canvi de titularitat. 393, aprovant l'acte del Tribunal Calificador d'Oficial de Jardineria. 394, aprovant una bolsa de treball per al professorat. 395, aprovant la reapertura del pla d'inscripció d'una bolsa d'oficials de primer i segon d'obres. 396, un fraccionament de l'IBI. 97 el mateix. 98 el mateix. 99 el mateix. 40 també una resolució de fraccionament. 401 i 402 el mateix. La 403 també estima fraccionament. 404 també estima fraccionament. 405 estima fraccionament. La 6 el mateix. La 7, la 8 i la 9 i la 10, 11, hasta la 409, fraccionament. Després, la 410, estimada devolució d'impost de vehicles de tracció mecànica. La 411, el mateix. La 412, una compensació de factures. La 413, una devolució. La 414, una devolució de embargo. La 414, impost un procediment d'expedient disciplinari. La 415, aprovació d'una llicència d'obres. 416, un reparo. La 410, un alçament de reparo. La 418, una devolució d'un aval bancari. 419, una devolució d'un aval bancari. La 420, aprovació d'una devolució. 421, una aprovació de pago de factures mensuals. La 422, una devolució d'una fiança. 423, una compensació. 424, aprovació de pagos domiciliats. 425, fraccionament. 426, una estimació de fraccionament. La 427, el mateix. La 428, una estimació d'una devolució d'un ingrés indebido. La 429, una bonificació. L'aprovació. 430, una aprovació d'una bonificació de vehicles. La 431, aprovar les bases de la bolsa de treball auxiliar administratiu. La 432, estimar l'exhibició d'un impost de vehicles de tracció mecànica. 433, estimar la devolució d'un ingrés indegut. 434, 35, 36, 37, estimar la liquidació de la tassa de la basura. 438, una devolució del recibo. 439, una suspensió de classes en l'Institut de la Safor. 440, resolució de l'alcaldia premis del concurs de cartell de festes. 441, una concessió d'una llicència. 442, un canvi de titularitat. 443, una tassa per un canvi de titularitat. 444, un expedient d'infracció urbanística. 445, una concessió de prestacions econòmiques individualitzades. 446, una estimació de fraccionament. 447, l'aprovació de la memòria cànica encara del Pla de Camins i Vials del 2016. 448, una aprovació de pagos. 449, una modificació del número de policies en el carrer Escriptor Mascarell i Bosch. 450, un alta d'un vado. 451, una devolució d'ingressos del IAE. 452, el nomenament del professor Rellepa A1 i 453, el nomenament del professor Rellepa A2. 454, un anticipo del pressupost de Tàrrega. 455, una aprovació de pago de factures. 456, una estimació d'una baixa per d'un vehícul. 457, aprovació de la comissió calificadora de la bolsa d'auxiliar administratiu. 458, una estimació d'un alta d'impostos de vehicles de tracció mecànica. 459, l'estimació d'un alta de la basura. I la 460, el mateix. 461, una estimació d'un fraccionament. 462, aprovació de la llista provisional de la bolsa d'auxiliar administratiu. 463, una resolució d'aprovar factures. 464, una estimació de baixa d'un impost de vehicles de tracció mecànica. 465,
una estimació d'una excepció d'impost de vehicles de tracció mecànica, 466 el mateix, 467 una estimació d'una compensació de deutes i 468 una aprovació de factures. Una 468 no... Sí. Vale, doncs anem a passar ja al quart punt de l'hora del dia, que són pregs i preguntes. Sí. Nosaltres, des de Compromís, l'últim plenari vam preguntar al regidor Vicent sobre el tema d'arruixar en nuclis urbans i estàvem preocupats per el glifosat, que va preguntar per quina quantitat s'utilitzava i que podia aportar informació al respecte. No sé si ho han arribat a veure o... Nosaltres no estem tirant glifosat. Jo sí. Respecte al glifosat, com ho vas dir tu, vaig estar també mirant-ho jo, no hi ha ninguna prohibició d'utilitzar el glifosat. De fet, el mes passat a l'ACE, li va renovar la llicència a la Unió Europea a l'empresa Monsanto, que és la fabricant del glifosat més famós de nom Roundup, i els dos únics puestos on es recomana no utilitzar-lo o a no estar utilitzant-lo és l'Ajuntament de Barcelona i l'Ajuntament de Madrid. Entonces, que sabia que... Jo crec que no, Pues mireu l'Ajuntament de Madrid, mireu de Barcelona i entra a la pàgina de la Unió Europea i busca la renovació de la llicència del glifosat. És el que sé i el que he vist. L'Organització de Salut recomanava que s'utilitzara en llocs públics i urbans. Estan recomanant-ho i en alguns ajuntaments s'ha llevat el glifosat. L'única informació que tenim nosaltres és això, que traslladàvem i que ens informaren de com si s'utilitza així. Tot va vindre, ja ho vam comentar aquell dia, perquè un parell de veïns li va passar al Golgosset i ho aixecaven això, que alguna herbeta que menjava per així, que estava arruixat i tal. Simplement era la qüestió de saber si s'arruixa, si no s'arruixa en això. Salfi, hi ha proves de les persones que ho han analitzat? No sé tant, no sé tant. Que vam comentar i traslladarem la informació a l'Ajuntament i que aporte un informe de quin és el producte que s'utilitza. Estem desglossant sobres. No, bueno, jo ho he vist que hi ha arruixet. El que arruixem, depenent la zona i depenent la feina. Si són extrarràquios del poble, algun puesto s'arruixa, vol dir que no. I el poble també. En casa Vicent, el poble es va arruixar. A voltes n'hi ha que si Vicent ho va dir, estava allí que ho va veure. Si va veure, Quin Vicent? Arqueòleg. Com arruixaren? En aquesta casa, el solar es tenia ahí, la paret, tenia un rosso, va arruixar. no sé. Però... Quin solar és? No, Dentro de esa casa. No, no es solar, está tapado una pared, es una parte. Vols dir, però això és un particular que ho ha fet. No ho sé, jo crec que em va dir que era algú de l'Ajuntament. Una persona dins d'un solar privat... No, la paret que dona la vorera. Em viu ahí enfront. La paret que té enfront, la rosa que té de 50 anys. Això s'ha treballat tota la vida Vicente Grauero, l'home sí que era procurador de l'estat de les adreces, crec que no. Això és una cosa particular. Jo crec que em va dir això, que va ser un treballador de l'Ajuntament. No obstant... Treballador de l'Ajuntament en un solar privat. És que es posa la vorera. La vorera. No obstant, s'utilitza els materials i els productes que s'utilitzen estan homologats, tenen els seus permisos i vosaltres sabeu que el tema dels tractaments fitosanitaris està molt regulat i molt d'això, i nosaltres gastem el que està permitit per la llei i ja està. Que un gosset pugui envenenar-se, un gosset pot envenenar-se, però com sabem que ha sigut degut a això? Com han sigut que no sabem que ha sigut una altra cosa? I en principi també l'amo, quan tija el gosset, té que estar controlant de que no menja el que no toca i que no vaja per ahí amb la responsabilitat de l'amo del gosset. O sigui, el que no podem fer és tirar tot el terreny perdut o tot el poble perdut d'herbes perquè n'hi ha una persona que té un gosset que no l'ha controlat i que ha menjat alguna que no estava bonibós. De totes formes, ja vos dic, el glifosat està perfectament legal i jo no sé ningun estudi científic, si sabeu d'algun estudi científic, el porteu i el veiem, i si, no sé... Et
que demanem és un informe des de l'Ajuntament, del tècnic de qui siga, de dir, això és el que utilitzem, ja està, només és això. Si fa falta el demanem per registre d'entrada, el demanem per registre d'entrada, però... Però l'utilitzem a on? Dins del nucli urbà. Dins del nucli urbà no s'utilitza ninguna regió. Bueno, doncs posa'm un informe. No s'utilitza. Jo demane així, en acta, que faci un informe. L'anterior el vaig demanar. Si no voleu, no voleu, si demano un informe, ja està. Després, preguntava pel regidor que s'encarrega de les xarxes socials. El tema a voltes es penja en la web o en el WhatsApp el plenari i a voltes no, se segueix un ordre... És que a voltes m'ho diu el gent, però no avisen sempre, és quan a voltes... No avisen sempre, és el millor com no me recorden. Realment és com no me recorden. Ara estava com no me recordat i l'he penjat. I jo no el mes passat i no me'l recorden. Ja que tenim una empresa dedicada a això, ho podíem traslladar a ells i que ho facin sempre i ja està. Sí, el que passa és que jo no sabia el full, entonces potser m'ha rebut un poquet més que no m'ha rebut bé o no pogut, però que siga, doncs igual. Realment és així. Respecte a l'esmena de pressupostos que va aprovar l'anterior, que van aprovar les del PP, el vam aprovar entre tots, els 8.000 euros de llauradors, si s'ha pensat en com i de quina manera es va fer això. Se li donaran a tots? De quina manera s'ha pensat repartir aquests 8.000 euros? No sé si s'ha pensat en el tema o... En funció, en principi estan dedicats 8.000 euros per als llauradors i va aprovar la setmana passada, fa poc temps, o sigui... Encara no s'ha pensat de quina manera... Pensat, però ja utilitzaran aquests diners per a tema de llauradors. O sigui, d'una forma o d'altra. S'estudiarà. S'estudiarà. Va. I després estàvem preocupats també per l'últim plenari que va ser ordinari, el pregs i preguntes de la gent, que trobem que es van excedir en les formes algunes persones que estaven així. Per exemple, anar a 2 centímetres o 1 metre del regidor a explicar-li tota la cosa. Demanem des d'ací si cap la possibilitat de crear una normativa de pregs i preguntes del poble també, dels veïns, i que quedi per registre i que es faci una espècie que es demani un poc d'educació. Perquè trobem que es van passar algunes línies i això no és bo per a ningú. Per tant, posem damunt de la taula l'opció que s'estudi un reglament normatiu en la qual la participació del poble en altres ajuntaments el que es fa és una suggerència, prèviament el veí que vol parlar es fa un escrit, se li passa a l'alcaldia, secretaria, que siga, i diu, mira, jo vull parlar d'estos temes. I es queda un registre i tal dia, a tal hora es tanca i aquest dia parlaran 2 o 3 persones i que es veja ahí, que es posa com amb educació des del lloc, sense posar-se així davant, sense alterar els xillits ni res. Estàvem preocupats per això, per fer sempre d'aquesta normativa. Responde que tu saps que jo, si antes de fer la intervenció als veïns, sempre es dic que, per favor, que parlen de forma educada, que intenten evitar coses, temes personals, però, clar, el problema també és quan des de si n'hi ha o si no és el cas, o es dona el cas d'alguns regidors que estan, potser, intentant provocar certes situacions, dic jo, que si poguera ser, entonces, clar, també tots tenim que tenir una miqueta d'educació i posar-nos això. I jo sempre dic a la gent que antes del torn de les preguntes que per favor l'educació ja està. El que passa és que, clar, si hi ha llibertat d'expressió i si la gent pot parlar, doncs en principi n'hi ha gent que és més vehement que altra, n'hi ha persones que són més docentes, n'hi ha persones que són més fortes i també mentre no s'insulten o no se'n passen molt, jo penso que el debat o que les preguntes poden fer en principi, no? Pensem. Per això es tractava el tema que la gent pugui parlar i expressar les coses bones i les coses dolentes. Però, com sempre, antes de començar a col·locar a la gent, en educació i en molts mots. A veure, este cap de setmana algunes mares ens han comentat que a veure si en l'avinguda Blasco Ibáñez si es poguera posar algun badén. Allí sí que hi ha moltes xiques que van caminant a la futbol a entrenar
i els cotxes per ahí passen prou fortets. Avinguda Blas Pibañes. Pero la part de baix. De la zona, o sigui, cada un de sol no, cada fútbol, por decirte, cada un de sol creo que sí que hi ha un No, parell. m'han especificat. Jo sé que ahí tampoc. Jo És que el imagino Blas que Pibañes, t'ho dic jo perquè el Blas Pibañes la part del Carrimal és carilla, jo crec. Però la part de dalt sí que n'hi ha. hi ha passo dels cas de vianants, que passa que, clar, també els cotxes, la gent va més fort del que sí, sempre. ja s'han posat davant de Canària, s'han posat també en front de l'accessor que Sí, no, sí. Perfecte, molt bé. De tota manera, crec que els badens estan llevant els perills perquè destrossen els cotxes i estan adoptant unes altres mesures. Posar-se el radar en uns dies concrets o això s'elimina la velocitat en un pres no res. No sé per si falta suggerir a la policia o a qui siga de dirigent dos voltes que passes per allí i n'agarres a uno, doncs ja no tornarà a córrer. Jo per lo dels badens. Els badens no destrossen els cotxes, sempre que l'agarres a una velocitat que la toca. Perfecte, però la gent no va... L'altre dia vam posar uns badens en un camí i va vindre aquesta senyora gent i jo vaig contestar, veieu com si li fa falta? Quan no s'ha fort, bombo! És que els badens es posen a recordar a la gent que no té que córrer, perquè no pot anar per els bancals o per dir que has culpat l'oca. I vas malament, doncs tens el cotxe problema teu que estàs incomplint i estàs anant massa fort. I jo preferís que es trenqui una motiva d'un cotxe per anar fort i que així la persona s'eduque que no que xafen un xiquet o que xafen una persona. És com sempre, són tarees d'educació i els badens una miqueta és per a recordar a la gent que no pot córrer per ahí. Quan nota el cop del badent és perquè va massa fort. Feu la prova, carreu el cotxe tranquil·lament i a 20 per hora o a 30 per hora passeu pels badents i no hi ha ningú problema. El problema és quan vas més fort. Entonces, clar, el tema de les càmeres, el tema del radar, un radar val moltíssim diners, suposa. No, jo dic visual, que estigui la policia allí mirant sobre. Jo sé que nosaltres enviaven... Però és que la policia està pegant un vol de coses per esto, però clar... Pensar a veure de quina manera evitar que la gent correga tant. La forma més ràpida i més d'això que és la teva. És el millor. Perquè si vas fort o poc. Pega poc i... Vas fipant, no? El que és del camp... És... al costat de futbol. Al costat. Blanc i blanc. Després, una altra queixa que ja he dit diverses vegades és ahir en el Parc de la Guarda. Hi ha molts pobles que estan recuperant alguns trams de riu perquè la gent pugui anar-hi i banyar-se en estiu. Així el Parc de la Guarda estava prou bé i últimament està abandonat. En agost va fer l'homocerc i els correjocs i molta gent es queixava que no podia estar en cap de vora, estava tot ple de tros. Si es pensa netejar... Es pensa netejar, i de fet ho han netejar alguna volta. El que passa és que moltes voltes, com és zona de policia de la CHG, moltes voltes ens tenen que dir que sí, però que si esta roseta, que si esta distància, que si... Entonces cada volta és més complicat. Està bé, si es mantinguera sempre net, no es tenia que deixar brossa no la podeu tocar, no va haver així. Sí, però els recursos n'hi ha i anem netejant i anem fent. El que passa que no es pot fer tot de forma perfecta. No, és que no és perfecte, és que si vas ara és que prendrà l'aulla després que van entres. Sí, és un tram que hi ha guapet en el poble, que ja va molta gent a banyar-se allí, tant en estiu com en Pasqua, o Pasqua Sí, però molt de permís. Vam també demanar permís, que si vol fer una volta, el tema de tirar les canyes del riu per a fer un tram que fos més agradable, i ens va dir la Confederació Africana, ens va dir que sí, però que les canyes ens portaran en camions a un vertedero autoritzat. Entonces, clar, no sé si el problema. Està clar que té la competència de la Confederació, però... Sí, però és que la competència que és de la Confederació. Entonces, al final l'Ajuntament té que fer les seves competències mentre els altres que no actuen. O sigui, i al final fas el que pots, però... A voltes hem netejat un barranc i degut a tribu que pagar. Sí, no, està clar. La Confederació. Els ajuntaments han de demanar per escrit a la Confederació que netegi, aquí s'han dit que no poden fer-ho, ho facin ells, que ajuntaments estan fent-ho, però clar, ajuntaments que tenen més recursos. Nosaltres vam netejar el barranc del Franco, en una recomenudeta, se'n ve el tècnic, ens diu que està molt ben fet, que feia falta,
que es tocava a ells i que no tenien diners per a fer-ho i que ho havien fet molt bé, però com no havien donat permís, que volien per una denúncia. Així, i te diuen així. I dic, però si estem fent una cosa que estem fent la bé, que no passi l'àvia que els bancals vaya llevant-nos tots, pues, damunt de què vols fer, no ho deixen. I tots són problemes. I moltes voltes dic, baralles la possibilitat de fer una cosa i baralles la problemàtica que el tens o que el tenen que dir o que... és que al final se demanen les ganes de fer moltes coses perquè al final no... Però bé, això es pot veure, que és una cosa dolenta i... Ja porten des dentro, Ja per últim, en el plenari de juliol Maricà me vaig preguntar per de la Bolsa de Treball de Turisme. Em va dir que s'havia avisat a tot el món. Jo no vaig dir això. No vaig dir això. Jo no vaig dir que li vaig dir a Lídia. A Lídia li vaig dir jo directament. I li vaig comentar també que l'altre volta es va posar de que ells feien la volta per al poble i no podia fer-la. Entonces directament no vaig buscar ningú. L'altre volta? Li vaig dir, sí. A Lídia li vaig dir jo directament si volia fer la volta del poble. I em va dir que sí. No, jo que vaig entendre que havies dit a tots. No, jo no vaig avisar ningú. Simplement li vaig dir a ella perquè jo sabia d'antemà que ningú estava disponible, que lo que fuera menos pegaba volta ni para la película. Entonces, ¿para qué tenía que preguntar y le tocaran el que no? Alguna intervenció més? Sí, jo. Buenas noches a todos, veïns y veïnes de Villalonga. Mi ruego es para el señor alcalde, por segunda vez imputado, investigado. Señor alcalde, como usted sabe muy bien, tenemos pleno ordinario en el Ayuntamiento de Villalonga cada 2 meses. Cada 2 meses se aprueban todas aquellas cuestiones que mejoran la vida y el día a día de nuestros vecinos, donde se deberían de tomar decisiones, proponer acuerdos, reunir consenso, presentar proyectos y aprobar subvenciones. Nada de nada. Ni usted ni su equipo de gobierno, después de 2 meses, no tienen ninguna propuesta que traer a este pleno ordinario. Ninguna mejora, ningún problema que solucionar, ninguna idea de futuro o de presente que aprobar hoy aquí. Incomprensible. Venimos aquí a un pleno vacío de contenido, donde el gobierno nada tiene que proponer a sus vecinos. Ya que ustedes no tienen ni ideas ni proyectos que ofrecer a los vecinos de Villalonga, yo le mencionaré unos cuantos que entendemos necesarios. Entendemos necesaria la contratación de un técnico de turismo que desarrolle los proyectos avanzados con la Universidad de Valencia y que junto a restauradores, comerciantes, asociaciones y vecinos conviertan Villalonga en un punto de destino turístico alternativo y al turismo en una fuente de riqueza para nuestros vecinos. Entendemos necesaria destinar al menos 100.000 euros para la contratación legal y transparente de parados vecinos de Villalonga a través de bolsas consensuadas con los sindicatos y el SERVEZ, dejando atrás el chanchullo y la contratación ilegal que tanto les gusta. Además, es necesario aumentar legalmente la contratación de vecinos de Villalonga, puesto que hay mucho que mejorar, tanto en la limpieza de las calles como en limpieza y mantenimiento de los parques y las zonas verdes. Entendemos necesario que se elaboren unos presupuestos serios, rigurosos, donde las cuentas cuadren, y además unos presupuestos participativos, señor alcalde. No se puede hacer participar a los vecinos cuando nos conviene por ser año electoral y luego olvidarse de ellos. Nosotras entendemos que cuentas públicas tienen que ser conocidas, participadas y decididas entre todos. Y además, señor alcalde, cuadrar. Ya sé que eso a usted le preocupa poco, pero las cuentas tienen que cuadrar. No es posible que usted presente presupuesto tras presupuesto sin que cuadren sus cifras. Estas son algunas
de nuestras propuestas, de nuestras sugerencias, para que se pongan a trabajar, ya que son ustedes incapaces de traer ninguna a este pleno ordinario. Finalmente, decirle, señor alcalde, y decirle a los vecinos que ante una gestión tan negligente, carente de ideas y proyectos como la que usted trae hoy aquí, nos sentimos muy orgullosas de haber impedido con nuestro voto que usted cobre un sueldo por ello. Porque su gestión, señor alcalde, no merece ni los 38.000 euros anuales que pretendía como sueldo, ni los cortaditos que a buen seguro se ha tomado a cuenta del contribuyente, porque ahora ya sabemos que en esa partida de atenciones protocolarias y representativas del 2015, donde el crédito presupuestario era de 3.400 euros, usted se gastó casi el triple, exactamente 9.521 euros. Y hoy ya sabemos otra cosa, que no nos dijo cuando lo negó todo en el pleno del mes pasado, que esos gastos, con independencia de en qué los haya realizado, como de costumbre los ha hecho de forma ilegal, puesto que constan reparos de ilegalidad de la secretaria respecto a los mismos. Ese es su estilo y su gestión, y no puede poner como excusa ni a los vecinos ni a las asociaciones, porque se puede gestionar desde la legalidad, el consenso y la democracia, debatiendo entre todos las medidas y los gastos a realizar. Pero claro, eso a usted le suena chino. Está usted imputado, investigado, por segunda vez, señor alcalde, y créame, por su bien, por el bien de Villalonga, por el de su familia y por el bien de su equipo de gobierno, al que arrastrará en su caída, haría bien usted en dimitir antes de que los jueces lo echen. ¿Ya? Bueno, pues... Una intervenció, per favor. Jo dic una intervenció. Jo voldria preguntar-vos per les cartes que estan rebent. Bueno, ja fa temps que van rebre els propietaris de solars ubicats en la partida estació i en l'Horta de l'Alcúdia, que van recibir unes cartes, era una notificació de catastre, en el qual comunicava que s'havien valorat, també com has dit tu el plenari passat, el valor catastral s'havia revisat a la baixa. Entonces, jo entenc que la quota de l'IBI ha baixat i ha estat pagant-se 4 anys els ingressos indeguts, perquè la resolució de catastre diu que és el efecte retractiu, és a dir, la resolució del valor a la baixa de catastre és 4 anys enrere. Entonces, jo volia preguntar-vos per part de l'Ajuntament quines mesures aneu a adoptar a tots els propietaris afectats, que jo m'incluís que hem estat pagant més diners del que tocava durant 4 anys. No estàveu pagant més del que tocava. El que fa el catastre és una reducció i entonces, com la reducció del valor catastral, ara, junt amb el valor catastral, també segur que s'ha fet una altra revisió el catastre, de la taula. Entonces, n'hi ha persones que exigis a tornar diners i n'hi ha persones que exigis a pagar una miqueta més. Per exemple, si no tenien a casa i resulta que en els últims 3 o 4 anys o 5 o 6 anys se l'ha arreglat i no va comunicar a l'Ajuntament, doncs a la catastre, com ha passat, la casa ja no val el que valia perquè la casa estava així com una casa de fa 50 anys, però te les canvia per fora o per dins, entenem que val més. En tots els casos, com sempre, sabeu que tenim a la disposició de vosaltres i de tot el poble que els dimecres per l'esprat a Borro, que el que fa és atendre totes aquestes queixes o suggerències i cada un individualment ve i parla amb ell i miren el seu cas i ja decidim el que s'ha de fer. Això no és un problema. Però clar, com no són mesures que es prenguen
colectivamente a tots, sinó que és que depèn de cada cas també. Ya, pero lo que pasa es que allí la mayor parte son, la Horta de l'Alcúdia concretament i la partida estació, poques cases s'han construït des que es va urbanitzar. Entonces, hi ha molts propietaris afectats que estan pagant, bueno, està pagant, no perquè s'ha un ara de l'Ajuntament, això està clar, no em referís a això. El que passa és que al dir una revisió a la baixa de cadastre i la notificació que estan recibint i que està dient-los en la mateixa carta que és en efecte retroactiu 4 anys enrere, jo entenc que es hauria de sol·licitar la devolució d'ingressos i tributs perquè s'ha pagat més del que devia. Entonces, volia saber per part de l'Ajuntament si les mesures que estaven adoptant o què és el que consideraven o si estaven a favor de tornar aquests diners o no, perquè legalment es tenen que tornar. Si es tenen que tornar, no, clar que sí. El que passa és que com la casuística és tan gran i depèn del bé, depèn de la ubicació, depèn de això, és millor que cada persona digui a l'Ajuntament que tenim un servici per les plagues que també ens considerem, però que està donant un bon servici a la gent de cadastre. Jo més que tot era per informar a la gent, perquè hi ha molta gent que no s'ha enterat. A veure, si es regula la notificació de cadastre, si te llames una dona major, doncs ja se tindrà el fill o la filla o un veí o una... Però clar, no podem estar segurs que cada un sàpia. Són coses que no podem dir. Però, vamos, si una persona veu que li toca per llei, clar que sí, suposo. Molt bé, per això. De fet, ho vam parlar, te recordes que hi havia una baixada d'ingrés una miqueta per tema d'este? Quasi bé. Alguna pregunta o tres més? Jo. Bona nit, veïns i veïnes. Mi ruego es para nuestro alcalde, por segunda vez investigado. El pasado jueves 22 de septiembre, el señor alcalde celebró la comisión de cuentas de este ayuntamiento y, como de costumbre, se le olvida que somos concejalas de este ayuntamiento. Y una vez más, no nos llama, no nos convoca. Convoca al PP a Compromís, como no a su equipo de gobierno, pero no a estas dos concejales, vulnerando una vez más los derechos de estas. Pero aún así asistimos, porque la ley asegura el derecho a participar en los plenos y en las comisiones a todos los concejales. No se atrevió a echarme, pero una vez allí no me dejó participar, cuestionando mi presencia y, por supuesto, no me dio la documentación ni me permitió votar. Todo un ejemplo de buena gestión y democracia. Señor alcalde, como usted bien sabe, la comisión es una representación del pleno. Si bien usted perdió el pleno desde el inicio de la legislatura la mayoría absoluta en el pleno, como usted bien sabe, también la pierde en la comisión. Pero no, señores vecinos. ¿Qué hace el señor alcalde para tener la mayoría de una forma totalmente fraudulenta en la comisión? Pues primero, no convoca a estas concejalas y después mantiene una proporción de su equipo de gobierno de 3 personas, cuando, evidentemente, en la comisión tienen que estar representados en función de los 4 concejales que tiene el Grupo Municipal Socialista. Para que los vecinos lo entiendan, si el PP, que son 3 concejales en el pleno y están representados en la comisión por 1, ¿cuántos concejales deberían estar representados los 4 concejales del Grupo Socialista Municipal? Está claro que nunca más de 2, puesto que la comisión es una representación de la mayoría del pleno. Perdió su mayoría en el pleno en el momento en que nos expulsa de forma completamente ilegal de su lista, y desde ese día vuelve a vulnerar una vez más nuestros derechos como concejales, al no incluir nuestra representación en dicha comisión. Pues sepa usted, señor alcalde, que toda esta actuación por su parte la entendemos como una conducta típica de prevaricación, donde usted está faltando los derechos de las concejalas al no convocar ni permitirme votar en dicha comisión. Que sepa que todos los actos que usted acordó son nulos de pleno derecho.
explicar por qué tiene derecho a estar presente cualquier concejal de este ayuntamiento y nosotras no? Una vez más, con su prepotencia y falta de respeto a la ley y a las personas, se ha pasado de la raya. Por lo tanto, le solicitamos aquí, delante de los vecinos, y para que lo sepan y para que conste en acta, que retrotraiga todos los actos y vuelva a convocar en tiempo y forma la comisión de forma correcta y se dictaminen en la comisión de nuevo los asuntos, advirtiéndole de que si no retrotrae la comisión y no nos convoca, llevaremos esta situación a Fiscalía para que determinen si hay un posible delito de prevaricación. Para que usted explique a Fiscalía por qué convoca a todo el mundo y a nosotras no. Por qué todo el mundo asiste y vota y a mí se me niega. Seguro que el fiscal escuchará encantado sus explicaciones. Señor alcalde, vecinos de Villalonga, es muy fácil de entender. En una comisión o en un pleno del Ayuntamiento de Villalonga tienen que estar convocados y representados todos sus concejales y no solo los que decida el alcalde. Y no le vamos a permitir que nos ningunee y nos deje fuera. Gracias. De meu sueldo no dic res. De fet, el meu sueldo de 38.000, 40.000, 50.000 euros no es poden representar. Bueno, i jo contestar-li també anava a dir. La Comissió d'Hisenda està perfectament regulat en la llei. És fals que vagin tots els regidors. La Comissió d'Hisenda es convoca damunt, és l'única comissió, segons la llei, que és precís convocar-la i fer-la en un ajuntament. Vam agarrar i la vam fer la Comissió d'Hisenda d'acord amb el que diu la llei. I així està la senyora secretària que pot atestiguar. Per tant, no és veritat, per dir de forma suau, que jo a vostè no la vulgui castigar. Està convocat ja de primera volta, perquè tu està conformat la Comissió d'Hisenda i ja està. I, òbviament, a una reunió o a una comissió a la que vostè no està convocat, normal que no la deixi votar i no la deixi participar. Hasta ahí podríem arribar. Dicho lo dicho, vaig a signar al fiscal i vaig a ser on vulgui. La comissió està feta, es va convocar, es va fer els grups polítics conforme tocava i ja està. Si vostè entén el seu dret vulnerat, només té que agarrar, presentar-nos un escrit exposant el cas, que és el que li vam dir allí, el que li va dir la senyora secretària, i a partir d'ahir veurem què es fa. Però, vamos, jo estic tranquil·líssim. Lo de que parem els vídeos, que vol estar en la comissió, ja podem començar el tema. S'assumirà tranquil·lament. D'acord? Per tant, això és el que n'hi ha. Si vostè no està conforme, escrita a la senyora secretària per a que modifique la Comissió d'Hisenda o no, o que estigui ben fet. Però, òbviament, la comissió està ben feta, ben conformat des del principi de la legislatura. Ni més ni menys. De fet, es va aprovar per plenari. Es va aprovar per plenari, així davant de tots. I no és l'alcalde el que convida, perdoneu. Els components es proposen els grups polítics, no el senyor alcalde. El senyor alcalde el que fa és, quan hi ha una reunió, dir fulanito, mecanito, vingueu a la última que hi ha reunió. Però cada partit va posar a les persones, als regidors que creia convenient. Per tant, diga la veritat, no diga coses que no són certes. A mi ni m'interessa que vostè estiga ni no m'interessa. A mi pràcticament no em va que estiga vostè que no estiga. Però, òbviament, no vaig a consentir que vostè participe o que pugui votar en un puesto on vostè no està apuntat ni té, fins al dia d'avui, el dret d'estar. No? És que si no estaria prevaricant. Si ara arriba qualsevol veí, li dic, mira, vota sí, no la posta de l'alcalde. Sí, ja està. No, si no funciona així. Llista la llei, està molt bé explicat com es conforma la Comissió d'Hisenda i si no està vostè conforme no passa res. Fa una escrita a la senyora secretària i resolvem el tema de la forma legal i conforme toca. Si és que n'hi ha algun mal fet. I ja està. Clar que sí, dona. No hi ha problema. Algun prec més? Bueno, doncs jo volia fer referència, jo sí que tinc unes parauletes.
la senyora regidora Lídia va dir que jo m'havia gastat, en l'anterior ple va dir que jo m'havia gastat 9.500 euros. Estic parlant jo. Un moment, demà la paraula. Estava parlant jo. Però és que això no toca així. Si Perdona, no està a l'ordre del dia... No, és que te li preguntes. No, és que no toca, Escolta, Helena. estic parlant jo. Estic parlant jo. Està contestant a les acusacions. Però és que això, si no està a l'ordre del dia, l'article no, 4 del ROF... Santi, Lídia, en la seva locució d'abans, ha fet referència a aquests 9.000 euros que ha contestat. Però ja ha dit que no volia dir-li res, ja ha dit que no li volia contestar. No, canviar d'opinió. Tu tens que dir res. No, és que està regulat per el ROF. Vale, encara que ho ves. Si vols, després. Sí, després parlarem. Bueno, en el tema dels 9.500 euros, que la senyora Lídia va dir, la senyora Lídia va dir alegrement, que jo m'havia gastat 9.500 euros en tallaets i en dinarets, és que vau vindre, se'n recordareu, doncs bé, explicar-vos que tot això no és veritat o és mentida com vulgueu pensar. Així tinc totes les factures de la partida corresponent, ¿vale? Totes. Quan s'acabi el pleno, m'agradaria, esta carpeta es quedarà així, i m'agradaria que qualsevol persona poguera comprovar-ho. És la primera volta en democràcia que l'alcalde presenta així totes les factures de la partida eixa. Perquè vegeu si hi ha transparència o no hi ha transparència. Però sobretot perquè es doneu compte de les mentides i de les falses acusacions que estan fent. La primera factura, Javier Castillo, de Halloween, el senyor està així, una factura de 70 euros per a fer el de xiquets de Halloween. Elga Almunia, 122 euros, una dinàmica de la directiva del futbol. Per cert, jo no vaig anar. Quan anem a la factura número 2, la factura número 2, Ford d'Emília, 240 euros, berenat en el parque Rosa dels Vents, en els xiquets. Factura número 3, paper plast, gots i plats de plàstic, 71 euros. Factura 4, Dialsafor, beguda per a inauguració de la temporada del futbol, 195 euros. Factura 5, Dialsafor, beguda, 389 euros. Onrubia Climent, 141 euros en 50 i pico botelles de vi per al sopar de Nadal dels pensionistes. Aperitius i dinar de mestrallols de l'Ajuntament, Nadal de 2014. Eren 50 persones i va costar 145 euros. Sabeu per què? Perquè la tasca la posa beguda i jo vaig anar al Saurero enfront a que mos tallara pernil i coses per posar més barat. Vam dinar 50 persones i 145 euros. La tasca, aquests que són meus, les tallades i coses d'esses i convidades que conviden alguna gent, 258 euros. Factura 14, Trinidad Ribes, guantes per als pensionistes. Factura 15, guantes per als pensionistes, primer 212 i 287,60. Factura 16, esmorzar dels treballadors de l'Ajuntament en el bar Va de Bo, 152 euros. Una altra factura, dinar Universitat Politècnica en Babel, 50,70. Ahí sí que vaig anar jo. Mercadona, beguda dia de l'arbre, 85 euros. Després, una altra factura, Badulaque, dinar ames de casa. Les ames de casa són les persones que sabeu que fan la xocolata i ajuden tot el que poden. 184 euros. Xerrada i preparació de la xerrada d'eficiència energètica. A la festa que es diu Eminem, un del poble. 435 euros. Impressió del catàleg d'eficiència energètica, 1.512 euros. Dia de l'arbre, més aperitiu d'eficiència energètica, més Javier Castillo, Pactes que acaben de això, més Mercadona, 399 euros.
Factura 23, Mercadona, 11,66. Factura 24, Associació Cultural Moros i Cristians, Tíquets Fira Gastronòmica, 270 euros. 25, compra de fiambre a Charcuteria al Tall, a Marifuente, San Sixto, 998 euros en diverses voltes, que està la factura, tots els actes que hem fet i que comprava i d'ahir. Fort d'Emília, Festa de Sant Josep, 435 euros. Se'n recordeu que vam fer una picadeta el dia de Sant Josep que va ploure allí en el Tiusos? Doncs això és. Bar Pelú, Pizzeria Capelú, 21,60, convidar als participants dels grafitis. Comida de regantes, 42 euros. Panaderia Cerquera, Berenat de la Bogotà de les Siquers, 170 euros. Celebració Halloween, Càritas, inauguració i batida de jabalí, 90 en 80. 25 anys d'escola pública, les plaquetes del regal que vam donar a les mestres, 143 euros. Com esteu veient, tot tallaets i dinaretes meves. Sopar Portadors de la Mare de Déu, 497 euros. Mistrada per la romeria, 7,30 euros. Neteja de riu i gastos de romeria més dia de la música de la patrona de la picaeta, 137 euros. Publicitat 25 anys de l'escola, 326 euros. Cesta de flors d'ofrenda Mare de Déu, 192 euros. I consumició de la tasca, enero a juliol, en 7 mesos, això és meu, us dirà algun veí o algun regidor o alguna cosa que venia, 384 euros. Això són tots els dinarets i els tallers que diuen que em faig. Com podeu veure, està gastat pràcticament tot, el 95%, en coses per al poble. I puja tant perquè nosaltres ja fa temps que no fem càterings. Els càterings, antes de llogar una empresa de fora, i es feien. Ara els càterings els fan el senyor alcalde, la senyora Mari Carmen, el senyor Juanjo i el senyor Vicent. Que munteu les taules, munteu les caïdes, poseu mantels, preparem el menjar, el comprem i el preparem, desmuntem i netegem. Això no ho hem fet mai en aquest poble. Acabem de fer 3 dies sopar, acabem de fer 3 dies cine d'estiu. Ahir, recordeu que aquesta ahir que hem fet cine 3 dies, sabeu què val una empresa, si lloguem una empresa per fer cine d'estiu? 400 o 500 euros. Mos ha costat de baix, sabeu per què? Perquè entre el projector de l'Ajuntament, un equip de música que tenim, i la faena dels 4 regidors, el poble que està al que més. A canvi, solo tindran 2 tickets de la cafeteria. Dejemos un bocadillo, para por lo menos sopar un bocadillo y una cerveza. ¿De acuerdo? Esa es la forma que tenim de treballar, i esa es la forma que tenim d'estalviar, i en menys poder fer més. El que voldria que fos l'última volta, que així s'insinue en mentides, que jo m'he gastat 1.500 euros en tallaets i en dinarets. Està clar? No, 9.500, no 3.000, 9.500. I si la que va fer aquesta afirmació tinguera vergonya, ja sabia el que tindria que fer. ¿Me permitís la paraula? Sí. A veure, això és exactament el que jo volia que vostè explicara. Quan vostè fa un pressupost de 3.400 i se'n gasta 9.521, té que explicar els motius de per què se'n passa de pressupost. Perquè n'hi ha reparos de secretaria que diuen que són gastos il·legals. I el que no pot fer vostè és, en el pressupost del 2015, pressupostar aquesta partida en 3.400 i gastar-se en 9.521. Però és que tornem al pressupost del 2016 i torna a pressupostar 3.400. Què passa? Que este any ja no té que fer berenaders, ni vinarets, ni convidaetes, ni cafenets. Faig el pressupost en coneixement. És que no sap fer els pressupostos. El tema és per una banda. Després el tema de que així entre tots fem els bocadillets, preparem les taules i ho posem tot i ho preparem. Això, senyor alcalde, se diu intrusisme. Un equip de govern de 4 persones no està per fer dinarets, ni per fer bocadillos, ni per muntar taules. Això és algo puntual. Però
Per això n'hi ha altres maneres de fer-ho i no cal tirar el burro per la finestra, ¿vale? Un equip de govern de 4 persones està per a gestionar, per anar per subvencions a la conselleria, per veure els ingressos que n'hi ha, per veure els deutes, per veure de quina manera se gasten els diners, no per muntar tauletes, ni per a fer bocadillos, ni per a fer... És que per això no cal ser equip de govern d'una població de 4.500 habitants que té este poble. És que això no és un xiringuito, no és un barri. Així les coses se gestionen. No mirem així, que mira, és que hem estalviat 20 euros perquè he anat jo mateixa a tallar el pernil. No, senyor alcalde, així el pressupost és de milions d'euros. Doncs això no me demostra a mi absolutament res. Me demostra la seva poca capacitat de gestionar i de portar endavant un ajuntament. Justament tot això me demostra. D'acord? I ahir, evidentment, que n'hi ha cafenets. Evidentment que n'hi ha cafenets, clar que n'hi ha. I per què en aquest pressupost no s'ha fet una partida de 9.521, que són els gastos del pressupost de l'any passat? I per què la senyora secretària té que fer reparos d'il·legalitat una i altra vegada? Això és el que vull que contestem. És molt fàcil. En primera, has dit una mentida, ho vaig fer l'anterior pleno i jo simplement aportar això perquè la gent ho puga veure. A tu ja t'arribarà a testificar dient que sí que tens de veure com totes les persones. Però sí, demostra que el que vaig dir és mentida. I després, les partides, com van funcionar l'any, les partides van manejant-se les factures del puesto. És a dir, tu pots posar en aquesta aplicació pressupostària i si te s'acaba, pots agarrar per taula de vinculació, per bolsa de vinculació, una altra partida. Això és normal. I després, els pressupostos són pressupostos. Està clar? I a mi no entès, ni vostè, ni ningú, té que dir-me a mi, i menys el senyor Montoro, a gestionar aquest ajuntament. Perquè, gràcies a Déu, aquest ajuntament no té deuda pública com té el govern d'Espanya. Aquest ajuntament no van a multar-lo com van a multar el govern d'Espanya per haver-se excedit en tot el que s'ha excedit. Així, simplement, el que ha passat és que, segons Montoro, n'hi ha uns indicadors que no complim. I com no complim, ens obliguen a fer un pla d'ajust. Però ara pregunto jo, com no tenim que gestionar bé si resulta que estem amortitzant préstamo? Cada volta devem menys diners. Cada volta, cada any que passa, amortitzem capital que deguem més del que ens tocava. Entonces, o jo tinc una maquineta de fer bitllets, o és que gestionem bé els 4. O és que gestionem els 4. De totes formes, a vosaltres, i per període de gestió, si nosaltres ja ho sabem, mire, com tenim clar el que és un equip de govern i com tenim clar el que és un alcalde i uns consellers, tenir la veritat de fer tot perquè ens creguem, mira, el de fer poble ens ho creguem. I nosaltres sí que fem poble, i vostès el que fan, fer fotos. Això és el que han fet molt bé, fer fotos. Que van ben poder en tots els puestos, fan 4 fotos i peguen a fugir. Alguna intervenció més? Així està per lloc, les factures i tot. Ninguna intervenció més? Vale. Doncs una volta a contestar a la zona, donem per acabat el pleno i si alguna pregunta, si el públic vol dir alguna pregunta, en bona educació i tot això, es contestarà. Bueno, yo volia comentar-vos que en el carrer Riu Serpis allí la herba és molt alta i han començat a tallar-me. Jo dic, tots els anys s'ha de fer una volta o dos. No n'hi ha manera de tirar veneno d'eixe o el que siga o empisar-ho conforme que en el carrer anterior. Veneno no. Algo. I després d'empisar-ho, vosaltres no sabeu, estan les factures en la comptabilitat, ens ha gastat una burra de diners empissant aceres. O sigui, tot l'estrada del poble, tot estava en les aceres mitjos a fer. El que va fer el Pegou, el va fer, o el Pai, el va fer que n'hi haguera en totes les voreres mig metro o quasi un metro sense empissar. Entonces, clar, anem fent, conformement podem, anem. Jo dic, perquè potser a la llarga resulta més barat empissar. Entonces, anem netejant, anem empissant, però clar, en funció de la disponibilitat. Clar,
Empisarien més, però ja sabeu, si empissem més, ja diuen que és mala gestió i que ens gastem els diners per un Montoro i que totes les coses. Entonces, clar, les coses són, pues mira. Però si no tranquils, que ara estan netejant-se, ara estan fent una coseta, estan fent l'altra i a poc, pues, anem anciant i fent coses. A part d'això, voldria fer un roc o un sis a aquestes dues persones, que en vez de posar sempre les notes negatives, per què no procureu posar les positives? He portat propostes, Pepe. És pel poble. Has sentit Però ell que he te les portat propostes? desmentís en seguida, ell te les desmentís. Qui té la raó? Jo he portat propostes, a este ple no avui. Avui he portat propostes. Què ha portat ell? Res. Després justificar-ho, segons ell, de llegir. Jo no vull dir però jo crec que en posar coses negatives pel poble perdem tot el poble, que perd tot el poble. Ja ho sé que per tot el poble, ja ho sé, clar que per tot el poble, però Pepe, jo he portat propostes. Jo he portat propostes positives. Cosa que si en este pleno no hi ha res, ninguna proposta. Jo, Ramon, la meva simple. El Ramon fa 2 o 3 o 4 havia dit algo del Parc de la Guàrdia, però del piló, ho va dir l'altra vegada, i avui els pilós el que estan dins del riu. No, s'han arreglat. Ja? Ah, vale. Perdoneu. Ja està. Però això no ho has dit avui, ja? No ho ha vist. És que està tapat tot el braç, no es veu? És que fa més anys s'està arreglat. Sí, l'any abans, només a la Fenwick, provant-ho, no va comptar. És que ara passa una revés. Tu vas fer d'ahir, és que abans la gent també maldita entrava també al riu. Ara no pot entrar de la brossa, mira. Vale. Jo dic, per això no ho has dit, avui. Jo dic, un tranquil·litat. Jo volia fer un ple, a veure si d'una volta per totes podem solucionar un problema que és greu, que m'expliqui. Els basureros que n'hi ha posats en tot el poble, pues, per almenys en visió en la plaça de la Safor, al parc, ja fa 20 anys que estan aquí els basureros. I d'estiu no es pot viure, perquè la veritat no es pot viure. Jo sé que els basureros tenen que estar en un lloc o altre, tenen que estar. Jo no vull dir que li posen a fulano ni mengano ni mengano. El que sí que dic és que podria fer un estudi a veure els punts que es poden posar i fer un concurs de dir, bueno, doncs enguany i l'any que ve toquen així. A l'altre any o 2 anys, rotatiu, que siga rotatiu, perquè totes les persones sappiam que el malestar que donen els basureros tindre els que van a casa. I tots participem en el bo i en el mal. Doncs això. És molt correcte. Però també comentar-te que el ball de bar, la temporada, ha estat un mes, no? No, més. 2 mesos. Quasi 2 mesos. No, però ara l'han posat perquè ja ha passat el programa i ja no el molesta. Saps per què s'ha posat per tot? Però per això dic, si ara ja el tornat a tornar. Però per això jo dic que en un lloc o altre tenim que estar i ningú el vol gravar des de casa, per suport. Però si es fa un consens i es diu, senyores, 2 anys estar així, 2 anys allà i 2 més per allà, i així anar entre tots els del poble, sabem i podem olorar el perfum que coneixem entre tots. Repartir, perquè sigui un repart per tots, igual. No em pareixeria mala idea, perquè així també educar a la gent en tot això. En sèrio, No seria una manera també. Seria una cosa que seria, mira, no es pot fer en tots els puestos, però mira, ho apuntem perquè sí que és una cosa que seria interessant. Un altre tema seria també que la gent es conscienciara de que la basura hi ha que tirar-la de nit. En estiu tenim el problema de que hi ha molta gent que se'n va a treballar del matí i tira basura, i això en estiu no es pot fer, perquè els contenedors escalfen i a totes hores. I el dissabte de basura fora d'això, en este cas vam llevar el contenedor de la basura de a casa i la gent, com no estava allà el contenedor de la basura, tirava la basura en el contenedor de plàstic. I teníem aquest problema perquè continuava fent olor perquè la gent tirava la basura al contenedor de plàstic. Com no estava de basura, en lloc d'anar a buscar-ne un altre, el tiraven al de plàstic.
Entonces també és un poc tema d'educar a la gent. En aquestes papeleres que n'hi ha pel poble tiren de tot. Tiren de tot? Els tirs de papeleres de bien I si algú no pot tirar, va ser diumenge i està plena ja la basura. Bueno, pues, això és que podíem fer. Sí, buscar punts que puguin ser Una cosa que us dic, davant de casa d'esta senyora tenim una discoteca. El farol d'enfront de sa casa i ha vingut 3 voltes a dir a l'Ajuntament. El farol de... Sí, el carrer... És carrer Santo Rey... La Mónica Jao. La Mónica Jao. La Mónica Jao, después de la casa de los hijos. Sí, ¿Dónde está? Me va a decir a Chombo. No, se ve a la finqueta. Sí. Vale, ahí lo que hay que hacer es cambiar la pilla esa y también posar més llum en el carrer Cais, que està molt a fosques. Perquè les pilles de casa són d'aquestes pilles que dan guardolets, que estan apagant-se i això que canviar... Però ja una discoteca, estàs dins de casa. Sí, m'enterar. Dins de la discoteca. Vale, pues no acaben Chombo, que això li pot fer Chombo. Ja fa temps que ho hem Així estem dient que si en el trajecte de la progressó de la Mare de Déu, si es pogueren posar uns focus més petits, tenien cases que parecen que estan mig apagats, o mig foscos. Estem parlant d'Ais, que ahí sí que anem a posar més faroles. Hi ha una paradació de posar més faroles i canviar les perilles per les potents. Es que no es cambian las perillas. Se cambia la parola sería muy fácil de agarrar. Una batería. No es cambiar la Esos vergonyosos, el professor, uns fosquet, tot el poble. s'ha de canviar la... Però no es canviar la perilla en festes. Anem canviant les paraules. No, perilla. No, és que no la perilla. No la perilla. Algo faria. Bueno, si no hi ha més preguntes, s'alça el... Si algú vol les factures,